De Patten is de oudste sportkatamaran ter wereld. De zeilboot is afkomstig uit Spanje, maar trekt steeds hoger naar het noorden. Al sinds de jaren 60 is er een Belgische pattenvloot. Nu blazen gepassioneerde zeilers die een nieuw leven in. De boot bestaat uit twee drijvende delen, de rompen. Boven de waterlijn zijn ze parallel aan elkaar gemonteerd. De Patten is 5,6 meter lang en ruim 1,5 meter breed. Maar hoe ziet zo'n patten er precies uit? We vragen het aan Gerard Esteba, directeur van de Internationale Pattenzeilenorganisatie. Aquí tenim el patí, ja està muntat. Tenim la vela, que són 12 metres i mig de metres quadrats de vela. Tenim el màstil, que està subjectat per l'obenque, que és aquest que està fixa, i després tenim l'estai de proa i l'estai de popa, que és variable i pots regular. D'aquesta manera pots avançar el pal o retrasar el pal segons et convingui. Tenim un que és la memòria, que és la posició del pal fixa, i després tenim el de popa, l'estai de popa i l'estai de proa, que el anem modificant segons nosaltres prenguem un rumb o en prenguem un altre.